En els últims anys, Sant Pere de Ribes ha viscut una etapa de modernització important, tant en matèria de serveis com pel que fa a l'àmbit social, urbanístic i econòmic. Actualment, amb 28.000 habitants, Sant Pere de Ribes és el segon municipi de la comarca del Garraf. Sant Pere de Ribes es caracteritza per tenir dos grans nuclis, Ribes i les Roquetes. També compta amb diverses urbanitzacions que es despleguen al llarg dels seus 40 quilòmetres quadrats. Aquesta disposició fa que la majoria dels seus equipaments i serveis es trobin desdoblats, amb la voluntat de donar cobertura a les necessitats dels ciutadans d'ambdues poblacions. Sant Pere de Ribes disposa de dos edificis institucionals, dues oficines d'atenció ciutadana, dos ambulatoris, dues oficines de correus, dues biblioteques, dos casals d'avis, dos poliesportius, dues piscines municipals, dos camps de futbol i diversos espais culturals i esportius. A aquests equipaments, ja existents, cal sumar-hi els que actualment es troben en fase de projecte. Aquest desenvolupament constant ha contribuït en gran mesura a dinamitzar i vitalitzar determinades zones del municipi. És el cas del que es coneix com a Vinya d'en Pataca, que ara acull una gran plaça i l'edifici institucional de les Roquetes. Un espai que ha servit per apropar l'administració local als ciutadans i alhora donar un impuls al barri antic de la Cervereta. Amb l'ambició que caracteritza un territori que està en constant progrés i que aposta per la qualitat de vida, en la darrera dècada, Ribes i les Roquetes s'han sabut adaptar als nous temps i a les noves realitats. Així, en l'àmbit educatiu, Sant Pere de Ribes ha passat de 4 escoles a tenir-ne 7. Ha doblat les places de les dues llars d'infants municipals i ja té projectats el 3è i 4è institut d'ensenyament secundari. L'assistència sanitària també està experimentant un procés d'adaptació. Fruit d'aquest creixement sostingut, el nou Centre Bàsic de Salut de Ribes i l'ampliació del de les Roquetes cobriran les necessitats actuals i futures de la població. Paral·lelament, es té en compte també la major esperança de vida de la població i es desenvolupen diverses actuacions per donar-li els serveis i atencions necessàries. A banda que el Pla General preveu la implantació de noves instal·lacions sociosanitàries al voltant de l'Hospital Residencial Sant Camil. Ja en aquests moments existeixen diverses places residencial per a la gent gran i se'n preveuen més. També l'actual residència El Redós, amb la col·laboració de l'Ajuntament i la Generalitat, ha iniciat el seu procés d'ampliació per doblar la seva capacitat i crear noves places com a centre de dia. Igualment, l'atenció a la gent gran es fa també palesa amb diversos serveis que té al seu abast aquest col·lectiu. Els serveis que s'ofereixen des dels casals d'avis, el servei d'atenció domiciliada i el de teleassistència, entre d'altres. En els darrers anys, el municipi ha desenvolupat diverses iniciatives dirigides a fomentar principalment el sector terciari. Cada dia són més els establiments que s'esforcen per oferir als seus clients un comerç de proximitat i qualitat. Un fet al qual cal sumar-hi les noves zones de vianants i les campanyes promocionals que es duen a terme. L'entorn natural en el que ens trobem, a tocar del Parc Natural del Garraf, ens ha permès potenciar un recurs com és el turisme verd. Una aposta que s'ha consolidat amb una àmplia oferta d'allotjaments, bàsicament rurals i amb encant, que aposten per la qualitat. Una oferta turística que de ben segur continuarà a l'alça amb les possibilitats de desenvolupament que ofereixen el sector on es troba l'antic autòdrom de Terramar o la zona hotelera propera a Mas Solers. El ritme del nou temps també ens ha portat a desenvolupar iniciatives que per elles mateixes s'han convertit en un motor econòmic i de creació de llocs de treball. I n'hi ha d'altres que estan començant a configurar-se. La Rambla del Garraf, per exemple, és avui en dia el principal eix comercial de la comarca. En aquests moments ja acull diverses empreses que han generat noves oportunitats i llocs de treball. I s'hi sumaran d'altres amb la consolidació del complex d'oci. Un altre dels projectes que comença a perfilar-se és el Parc Tecnològic de Can Puig,
La intenció és que esdevingui un centre on es puguin instal·lar tota mena d'empreses principalment dedicades a la investigació i al desenvolupament tecnològic dins l'àmbit sociosanitari. A les Roquetes també ha augmentat la qualitat de vida dels ciutadans i el teixit socioeconòmic. La zona del Mercat, Parc Central, donarà cabuda a nous espais i equipaments públics, com una nova biblioteca, el nou mercat, una escola, un teatre, carril bici, 600 places d'aparcament, habitatges de protecció oficial i un gran parc urbà. Sant Pere de Ribes és també un municipi amb molta estima per les seves tradicions i costums. Les seves festes majors estan plenes d'elements folclòrics i populars. Sant Pau, Santa Eulàlia, Sant Joan i Sant Pere són les diades més assenyalades, en les que la gent es volca al carrer. Però al llarg de l'any, les cites es multipliquen per celebrar tota mena d'activitats, fires i esdeveniments relacionats amb la gastronomia, la música, el teatre i la cultura en general. A banda, però, de les celebracions, les possibilitats que ofereix aquest municipi són molt més grans. Els seus carrers conviden a residents i forans a gaudir de tot el patrimoni històric, artístic i cultural que acullen. Pels seus voltants, són múltiples les rutes, visites i itineraris que es poden fer, descobrint tot un món al nostre abast. El conjunt de Sotarribes, amb el castell de Ribes del segle X, l'església vella i la casa del Terme, les cases dels americanos, el barri medieval del Palou i diverses edificacions modernistes en són tan sols alguns exemples. Passejar per Sant Pere de Ribes és el millor exercici que podeu fer per conèixer la seva essència i deixar-vos seduir pel seu encant. Comprovareu que enlloc estareu tan bé com a Sant Pere de Ribes.